Estamos criando generaciones de jóvenes que no están preparados para cuando venga el iceberg del Titanic. Pero les falta esa cultura del esfuerzo que se ha ido perdiendo por muchas cuestiones. Lo tienen todo, regalando los aprobados, igualando a la baja. Quizá porque la vida los ha metido en una especie de, ¿cómo diría, no? De estómago protector, ¿no? Los veo débiles y acomodados. Ai, senyor, el que un ha d'escoltar. I benvinguts a Joves Incults, un podcast on dos xavals intentem entendre què cony passa al món. Jo sóc el Hatim. I jo sóc en Martí. I us venim a posar una mica de llum enmig de tanta foscor. I és que, Martí, ningú s'ha vist obligat a venir aquí a gravar el podcast d'avui a les 8 del matí, eh? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Però bueno, també s'ajuda una miqueta, no? Refresca una miqueta més, no, aquesta hora? Home, és que s'ha de dir que aquests dies al matí i per la tarda, sobretot, també, fot una calor. Bueno, les tardes més pluja, Bueno, aquests últims dies... Aquesta setmana últims dies tens raó, eh? Sí, una sí. mica de plujeta, però és que anem a ser sincers. Aquí, durant el dia, gravant, és un assador. Sí. És un puto forn que estem aquí suant, quasi gravant, que segurament algun episodi ens heu vist fins i tot suant. Però imagineu-vos, ens deixem la pell per aquest podcast. Però què us anava a dir? Aquests dies hem estat pensant, bàsicament, en aquests dos podcasts que hem fet, i hem dit que estàvem fent una intro que no ens representava molt, massa bàsica, massa de telenotícies, massa superficial. I a nosaltres ens agrada una mica el show, ens agrada posar una mica de salsa i de condiments a les coses. Triure una miqueta més, Clar que no? sí. Fer-ho més entretingut. Llavors hem pensat de fer una intro una mica diferent, una mica made in Joves Incults. Així que, endavant, fot-li, maestro. Aquesta setmana la política ens ha deixat més girs que una sèrie turca i més drama que una final de Supervivientes organitzada per Ayuso i Puigdemont. Comencem amb Santo Cerdán, que ha passat de ser el número 3 del PSOE al número 1, però de la cua del menjador de la presó. I és que sí, aquest home que organitzava les reunions ens organitza ara partides de dominó al mig del pati del Soto del Real. El PSOE diu que no en sabia res, i jo tampoc en sé res, doncs, de tots aquests tàpers que desapareixen per la nit a la meva casa. Llavors, a Budapest, més de 100.000 persones han sortit al carrer per fer la Pride més gran de la història d'Hongria, tot i que Orbán, com no podria ser d'una altra manera, la volia prohibir. La resposta? Doncs una riuada de purpurina i banderes que li han deixat el bigoti tremolant. Orbán diu que la marxa és repugnant, però sincerament, el que és repugnant de veritat és la seva política. I atenció, perquè Barcelona s'ha coronat com la ciutat amb més turistes del món. Més que París, més que Roma, més que fins i tot el bany de famosos com és Ibiza. I és que ara sí que tenim més guiris que Colom. Qui ho diria, Martí? Qui ho diria? I jo, la pròxima vegada que em pregunten on està la Sagrada Família, els hi diré directament a l'aeroport. I és que, en general, tota aquesta setmana ha estat una setmana de presos, purpurina i paranoia. Si la política fos una sèrie, aquesta setmana s'hauria emès en un canal de comèdia. I el pitjor de tot, que nosaltres ho faríem com sempre, doncs amb una mica d'humor, una mica d'alegria i lo millor de tot, amb una mica de crítica social, però amb un toc d'humor, Martí. No? I tant que sí. Què t'ha semblat la intro? T'ha agradat o no? Especial. Sí, no? M'agrada. Doncs ara sí que sí, comencem amb les notícies. Bueno, Hatim, avui agafaré jo el teu lloc i començaré jo començant, parlant una miqueta de la política internacional. Avui ets tu el mestre de la política internacional? I parlarem d'Hongria. Uf. Sí, com ja heu vist a la intro, parlarem de la manifestació que va haver-hi a Budapest, on més de 200.000 persones van sortir a reivindicar els seus drets. Que bé, eh? Sí, que bé. I tant. També és un cop d'ús també per la dreta, per Orbán... I és que clar, Orbán havia prohibit, no?, fins en aquell moment qualsevol acte de manifestació. Aquí anàvem. Orbán va dir que aquest any la manifestació no es faria. Però llavors, l'Ajuntament de Budapest va ficar que l'orgull fos com l'institució de l'Ajuntament per poder-se fer aquesta manifestació. Sí, eh? Sí, punt molt positiu per l'alcalde. L'Ajuntament va decidir, no?, doncs, no fer cas a les protestes, a les obligacions quasi que li imposava Orbán. Orbán, la llei d'Hongria està una mica inspirada en la llei russa, en la de Putin. I Orbán, diguem-ne que això ho va acceptar per la seva majoria, amb la mateixa excusa que fan servir molts de protegir els menors. Ah, clar, perquè als menors no se'ls hi pot donar informació vinculada amb el col·lectiu LGTBIQ+. Protegir els menors. I així, ja ho he repetit abans, punt molt positiu per l'alcalde de Budapest. I és que una altra cosa que va fer molt bé l'alcalde de Budapest és invitar diferents alcaldes d'arreu d'Europa perquè vinguessin, per exemple. No. I polítics. No, va ser tot un èxit. Bueno, també jo crec que això també va ser un cop molt dur per Orbán i també per la seva política, no només per als drets LGTBI+,
LGTBIQ+, sinó en general per la llibertat, perquè Hongria fa uns anys ja tenia aquests drets, encara que poder no superavançats, però tenia aquests drets, i amb Orbán s'estan perdent. I això és el que és l'extrema dreta. Bueno, és un retrocés Sí, bàsic sí, dels i tant. drets bàsics de la nostra societat. I és que una cosa que segurament vosaltres tampoc sabíeu és que Orbán va amenaçar que qualsevol persona que sortís a manifestar-se amb multes que podien arribar fins a 500 500 euros de multa per la gent que sortís a manifestar-se. I a més, va organitzar grups de neonazis per intervenir a la manifestació. Però no intervenir. A veure, amb els nazis això de parlar no va amb ells. No, intervenir amb violència, que la manifestació de part de la gent que es manifestava pels drets LGTBI no va haver-hi res de violència. No, i és que no es poden, com ha dit el meu company, no es poden comptabilitzar molts actes de violència, tot i així cal destacar que aquests grups de neonazis estaven i van increpar a moltes persones que formaven part o donaven suport a la Pride, que és aquesta rua que es va fer per donar suport al col·lectiu LGTBIQ+, però anem a ser sincers, Martí. Jo vaig veure les imatges i és que realment li va sortir el tir per la culata a Orbán, perquè literalment ell volia prohibir i el que va aconseguir amb tots aquests actes és que literalment fos la rua del col·lectiu LGTBIQ+, més àmplia i amb més gent i amb més diversitat social Va de ser la un èxit història. total, moltíssima gent d'Europa, d'Espanya, de tot arreu. Bueno, i després, quan acaba la manifestació, com a excusa diu això, va ser repugnable i va ser ordenat des de Brussel·les. Sí, Brussel·les ens controla, senyores i senyors. Sí, Brussel·les va preparar-ho tot per fer-te quedar malament. I és que anem a ser sincers, com tots vosaltres sabeu, Orbán forma part d'un col·lectiu totalitari, és a dir, d'un partit d'extrema dreta, que tot el que vindria a ser donar drets a col·lectius o minories més petites, tot i que el col·lectiu LGTBIQ+, cada cop és més ampli, i tant. per sort, i estem donant una visibilitat molt important i molt necessària també a la humanitat, estan intentant cada vegada més, com ha dit el meu company abans, aconseguir aquest retrocés social constant per tal de tots aquests drets que havien costat tant d'aconseguir s'acabin eliminant. I això no només és un cop dur per Orbán a Europa, a Hongria, és un cop dur a Europa. No, sí, és un missatge a la societat. És un missatge també perquè, jo què sé, per exemple, parlem d'aquí a Espanya, el senyor Bascal, que idolatra a Orbán. No, idolatra, i es va financiar amb 800.000 euros que van venir directament dels bancs d'Hongria, d'Orbán. Això és el que volem. Nosaltres pensem que tots els drets que tenim ara mateix els tindrem per sempre, però és que no és així. Si no, fica't amb l'exemple d'Hongria. Sí. Si no vigilem amb el que decidim, amb el que fem, amb el que votem, és un perill. drets, i al principi començaran traient drets a minories, com minories, per dir-ho d'una manera, els immigrants, l'LGTBI, però ens acabarà afectant a tots. No, total. Perquè això anirà a poc, però aniran avançant. Això és terrible. És l'excusa. Ells comencen dient, bueno, anem a atacar els més dèbils. Per protegir els menors. Això sí, sempre. Sobretot, En plan, un menor... Però és que, saps què vols que et digui una cosa? però per protegir els menors, que a ells els agrada. Perquè Clar. no protegiran un menor que se senti... No. Un home que se senti dona. No. Ni viceversa, ni tampoc defensaran els drets de diferents immigrants, ni tot això. Que Només siguin menors. No, si ells són menors. famílies tradicionals, de tota la vida, catòliques, cristianes, fora de tonteries. No, anem a ser sincers, així no va així. I és que realment va ser molt increïble i bastant sorprenent perquè normalment, no sé com, normalment el dia de la rua del col·lectiu, normalment va gent que forma part d'aquesta rua. Sí, tota la veritat. I hi ha molta diversitat. Clar, Vull dir, hi ha la de tota gràcia... gent. És que la cosa ja no és reivindicar-se per al moviment LGTBI, que també, sinó és per als drets humans, perquè és algo que tenien i han perdut. És literalment anar en contra d'una manera d'un estat quasi totalitari, que és el que s'està tornant Hongria, que literalment és o es fa el que ell diu o amenaces. Sí, totalment. Sancions, totalment. violència, etc. No, i allò d'organitzar grups neonazis és vergonyós. És que... Que existeixin grups neonazis en l'actualitat és una vergonya. Sí, totalment. I va en contra de tots els drets bàsics de totes les persones d'aquesta humanitat. Però que un president, ja és una vergonya els grups neonazis, però que un president organitzi aquests grups... No, sí. Bueno, anem a ser realistes, Martí. Aquí a Espanya passa també amb Abascal i amb l'extrema dreta. Sí, clar. Que, vulguis o no, sempre amb aquests partits a les diferents manifestacions que van, sempre
com les que van haver-hi a Ferraz, sempre van lligades a grups neonazis que literalment a les periodistes que van allà a informar els agafen els micròfons, els tiren, els comencen a cridar i a manipular literalment a les seves cares i fins i tot a vegades fins i tot a tocar físicament. No, és que això en general és vergonyós. Sembla que és que estem fent salts enrere. No. En lloc d'avançar, estem fent passes cap enrere. I és que Orbán forma part del grup europeu que s'anomena Patriots, que literalment forma part de diferents... Bueno, com Abascal forma part, Meloni forma part, i entre diferents... gent important, diguem, d'extrema dreta de la política europea, i és un missatge cap a ells, també. I és un missatge també cap a nosaltres. És com un... Ja n'hi ha prou d'aguantar aquestes repressions que estem aguantant i que potser estem prevenint que en un futur puguin arribar a ser molt més fortes i fer un cop sobre la taula i dir, ja n'hi ha prou. I és que literal va ser un missatge social que realment és digne de que quedi guardat a la història, el que va passar a Hongria, perquè és que fins en aquest moment, en aquests últims anys, un acte així d'un cop a la taula de la societat envers una política tan dura com està sent la d'Orbán, que anem a ser sincers, està trontollant, la política d'Orbán. Està trontollant. I això també és un exemple de que la gent podem fer coses. Podem moure. Que es pot lluitar. Sí, hem de lluitar per canviar aquestes coses. No podem perdre drets. Ningú. Ni minories ni majories. No es poden perdre drets. Drets són bàsics, són coses essencials que es necessiten per a aquesta humanitat. I tant, per com a societat. És que estem anant enrere. Estem tirant enrere. I bueno, i tot fa cosa perquè això és Hongria, però és que això s'està extenent per tota Europa. No, si fos aquí a Espanya, anem a ser sincers, si bueno. l'extrema dreta estigués al govern, m'agradaria veure els drets de les persones LGTBIQ+, on estarien. I espero que no passi, perquè no sé pas si... No, esperem que no passi, però és una opció que està. Sí. I és una opció que... I és molt probable que el pròxim mandat sigui de dretes. Pot ser. Perquè, bueno, només ens hem de fixar en la història. Però estem a temps de canviar les coses encara. I tant que sí. Però clar... Però no fer-ho tampoc molt tard. No cal que ens anem a manifestar. Ho tenim a les mans. Al final, per això donen també tanta importància als vots. Per això és tan important també anar a votar. Perquè al final, vulguis o no, tenim aquest punt... Vale, potser no canviarem el món amb els nostres vots. I potser no ens sentirem molt identificats amb aquests partits que votem. Però almenys votar entre la peste, lo peor i lo menos peste. Saps? Però intentar triar d'aquestes opcions la que menys drets vulnerin. I intentar, s'ha de dir també que hi ha partits que estan fent una feina bastant bona i que literalment potser no se'ls vota tant, però perquè no són els típics, i el que has dit tu, aquest bipartidisme tota la vida del PSOE-PP. Sí, bueno, i dreta-esquerra, ara esquerra, i anar canviant, perquè mai ens contentem. Però bueno, hauríem de deixar treballar. Aviam què passa. Si cada 2 per 3 estem canviant el govern, ara anem d'una banda, ara anem de l'altra, doncs és normal que no avancem. I és que en aquesta societat que ens trobem també constantment ens estan enviant missatges de que necessitem canvis, però és que senyores i senyors, els canvis que ens estan arribant són, per exemple, com el d'Orbán. Què voleu, aquests canvis, realment? Voleu que drets bàsics que havíem aconseguit, que literalment han costat morts a moltes persones per tal d'aconseguir-se, que s'han lluitat, i molta gent és que s'ha deixat la vida, la pell, s'ha deixat tot per aconseguir aquests drets que ara nosaltres disfrutem. Sí, però que són drets bàsics. Sí. No estem parlant de coses estranyes ni de drets supercomplicats perquè són molt contradictoris o qualsevol cosa. Són drets bàsics per la humanitat i que s'han d'aconseguir, s'han de mantenir durant anys i anys i anys. I que persones que formin part d'aquest col·lectiu mai s'hagin d'amagar. I que persones que formin part d'aquest col·lectiu, el dia que una persona li comenti als seus pares, doncs que els seus pares no els hi vingui de nou. No els hi vingui com una cosa estranya, rara de conèixer. Dolenta. Dolenta, que és el pitjor de tot. Perquè és com es rep moltes vegades. Vull dir, ui, quina excepció que el meu fill se senti dona. Pensa que aquest col·lectiu porta anys i anys i anys acceptant, no acceptant, de manera forçada, acceptant una repressió molt forta, violència, comentaris super escarosos, amb comportaments inapropiats totalment en una societat que en teoria hauria d'estar tan avançada i que a dia d'avui encara, aquest col·lectiu, moltes persones deien, han d'aguantar comentaris super sobrats i que realment són super repugnants. Bueno, comentaris i directament actes de violència només per ser homosexual. Sí, i ja no estem parlant ja només de nivell, en aquest cas, d'Hongria, estem parlant ja a nivell general, mundial. Val? I òbviament hi ha molts països que s'ha de fer molta feina
Però és que recordem... Hi ha països tercers mundistes que no estan tan avançats i es pot entendre encara que quedi molt per créixer, però és que aquí en teoria estem a la societat més avançada. És que és això. Hauríem de ser humans civilitzats, respectar a tothom i que tothom sigui lliure de ser i sentir-se el que ell vol. Doncs va, Martí, ara he agafat el teu lloc, que avui em toca ser fer la segona notícia, i és que la notícia d'avui, com ja us he introduït una mica en la introducció especial aquesta que hem fet, és que Santos Cerdán ha entrat de manera provisional a la presó de Soto del Real, a Madrid, Martí. Sí, la veritat que havíem parlat poc d'aquests casos de corrupció. De fet, no havíem parlat, crec. No, vam parlar del PSOE amb el tema Pedro Sánchez-Trump, però d'això ja ho volíem parlar, però al final vam dir, ui, ja en parlarem. I és que sí, en qüestió gairebé de 15 dies ha passat de ser el número 3 del PSOE a literalment entrar a la presó del Soto del Real. Però molts de vosaltres us preguntareu, per què ha entrat? I és que sí, senyores i senyors, és la única persona de moment del cas Koldo, que és a dir, Koldo, Ábalos i Santos Cerdán en aquest cas, que ha entrat a la presó, perquè el jutge en aquest cas ha vist que hi havia un possible risc de malversació de totes aquestes proves i també de que hi hagi un gran risc de fuga. I és que, clar, anem a ser sincers, Martí. Jo ho trobo superbé, perdona per interrompre, sí. però jo ho trobo superbé, aviam. Aquí qui fa tonteries, per dir-ho d'una manera light, ràpid, és que ja què més vols fer? I els altres per mi també haurien d'estar-hi. Sí, perquè el jutge, com que ha vist que hi ha possibles indicis de que, en teoria, no? Presumptament, com diem, presumptament, Santos Cerdán era la persona que repartia els diners a Koldo, en aquest cas, i a Ábalos. Koldo entrava i li demanava tots aquests diners a Santos Cerdán per tal de repartir-los. És a dir, ell era el que agafava aquestes famoses mordides de diferents empreses en les quals s'emportaven aquesta gran comissió per tal de que els hi donguessin aquestes constructores aquestes certes feines i no eren petites, eren gegants, eren feines multimilionàries i literalment s'està dient que el conjunt de diners en total que haurien guanyat aquests tres individus, literalment estaríem parlant de milions. Sí, i tant, i a més és que, a part també dels polítics, que és vergonyós, la situació, tot això de corrupció, és que no pot ser, no s'hauria de passar per enlloc, és que fa perdre la desconfiança amb la política. També, les constructores mai se'n parla, però... I per què? I el gran problema és que gairebé sempre són les mateixes constructores que una i una altra vegada es van repetint. I és que els anys canvien, les persones també canvien, però les empreses es queden, Martí. No, i això també s'hauria de tallar. Està bé també anar per als polítics que fan això, perquè és terrible, perquè perd la confiança en tota la política en general. És que és normal pensar que tots roben. És que en veritat és mig normal, és que cada partit que es fica al càrrec... Cada partit en surten sorpreses constantment. Què passa? Que tu arribes a ser polític i a la que arribes a ser important t'obliguen? O ja el poder et pot? Jo sempre he dit que al final, quan no justifico res, òbviament, i trobo que és injustificable. És injustificable. Jo sempre he estat molt fidel d'una qüestió, que he dit, sempre que hi hagi casos de corrupció, la pena de presó hauria de ser extremadament molt més alta, perquè d'aquesta manera tots aquests casos es reduirien. Perquè literalment tot el que estan fent ara en l'actualitat els diferents polítics, perquè estem parlant de corrupció en aquest govern, però l'anterior va marxar també per presumptes casos, presumptes no, ja estan jutjats, casos de corrupció, com Bárcenas, per exemple. I és que el que no pot ser és que a Espanya passem de govern en govern, però la corrupció es mantingui gairebé intacta. És que per això la política no acaba de funcionar bé en aquest país, perquè no sé si és l'avarícia o què punyetes passa. I és que ho va dir molt bé Rufián. La dreta són uns corruptes premium, però els d'esquerres són uns corruptes cutres. Els de dretes s'amaguen entre ells, almenys ho fan de manera... Són premium, són experts en la matèria, han robat tants diners que ho saben fer molt bé. Però és que, senyores i senyors, a la dreta, per exemple, si es robes, et seguiran votant, perquè els votants de dretes els hi és igual la corrupció. Per molt que et surtin i diguin jo no confio en la política espanyola, no valen nada, els seguiran votant. Sí. Però saps quin és el gran problema? Que l'esquerra, la gent progre, la gent socialista, realment, quan se n'adona d'aquests casos de corrupció a nivell polític i nacional, doncs literalment s'ho agafen molt malament.
en el sentit de que els hi fa vergonya que un partit com el PSOE, que havia vingut aquí a Espanya a causa d'una moció de censura que van fer perquè el govern de Mariano Rajoy va ser corrupte, i ells venen, agafen el seu lloc i tornen a ser corruptes. Això també és una vergonya en part per Pedro Sánchez, perquè o ho sabia, que fiquem que no ho sabia, si fiquem que no ho sabia, com no te n'enteres que el tercer està fent tot això? És que l'ha triat ella. És que clar, és que és una persona... Sí, et pots equivocar, és el que va dir ell, m'he equivocat, confiant en qui no devia, però hòstia, si us plau, ets el cap del partit. Jo sempre he pensat que la corrupció, malauradament, a nivell, això potser ja és més opinió que informació, però malauradament la corrupció sempre he pensat que mai s'acabarà. Sempre. I és impossible que un govern no tingui cap cas de corrupció. Persona que roba se li hauria de tallar les mans. I fora, s'ha acabat. Ja veuràs com no robarien, No, però és que és casos de corrupció perquè els partits són tan grans i hi ha tanta gent a dins del partit que costa molt que no hi hagin casos de corrupció. Però el que no pot ser, i és un error garrafal, perquè molta gent, molts experts ho han dit, i és que hi ha dos errors, hi ha dos kits de la qüestió aquí. No t'has enterat i ha estat bastant absurd que el teu número 3 t'hagi enganyat, ho saps i ho has amagat. I cap de les dues respostes és bona. És horrible, la veritat. És que a mi em fa vergonya, la veritat. Totalment. És que és el que has dit abans. Vull dir, no és que sigui pas votant del PSOE, sí que em decanto cap a l'esquerra, i no, és que ho trobo és una decepció igual. És que ho trobo lamentable, és que... Què fan? És que recalco que el govern de Pedro Sánchez, literalment el PSOE, torna a la presidència d'Espanya lluitant com a lema principal, lluitar contra la corrupció. No, i després... I ho han tornat a fer. Vergonyós. No, i el més escarós de tot això, a part d'aquestes famoses mordidites, d'aquestes comissions multimilionàries que s'emportaven, eren els àudios que s'han filtrat, Martí. Els àudios de les conversacions que tenien, per exemple, Santos Cerdán i Koldo, Ábalos i Koldo. Conversacions que realment demostren la realitat d'aquesta política d'Espanya i demostren la realitat d'aquest masclisme constant que en l'actualitat encara hi ha, i el pitjor de tot, en aquests llocs de poder, en aquests llocs en el qual es decideixen les coses. I una gent que en teoria defensa el feminisme i també és una cosa per les que se les va posar al càrrec. És que literalment... És que no s'agafa per enlloc, em fica nerviós, t'ho juro que em fica nerviós. A mi més que nerviós, jo estic en aquell, com en una relació. El primer dia estàs com trist, enrabiat, amb ràbia, saps? A dir, com pot ser que hagi passat això? Però ara ja estic com resignat, decepcionat, i és com una altra vegada me l'han tornat a fer. Sí, no. I no sóc votant del PSOE, tampoc, però, com has dit tu, també, sóc d'esquerres, i vulguis o no, tot aquest bloc que s'ha format com d'esquerres, robi qui robi, ja no agafo ja tant, ja no vaig a especificar el partit en concret, sinó que parlo ja amb partits d'esquerres. És una decepció com a votant d'esquerres, que en l'actualitat, partits d'esquerres estan en la situació en la que ens trobem, d'una situació supercrítica i alarmant, on partits d'extrema dretes cada vegada tenen més poder, agafen més força. No ens podem permetre fer això. No, perquè a més, els votants d'esquerres som... Jo crec que això sí que ho tindrem en compte, mínim jo ho tindré molt en compte, el que acaba de passar. No, sí. I una altra cosa molt heavy és que el PP ja està intentant fer noves mesures, no? Per intentar... El PP no, perdó, el PSOE està fent noves mesures per intentar solucionar o d'una manera tapar tot el que està passant. I com ho ha fet? Doncs amb una reunió quasi d'urgència amb les parts més importants gairebé femenines en aquest cas del partit, del PSOE, en la qual es van tractar diferents qüestions que la part feminista, les dones del partit, portaven molt de temps, literalment, intentant lluitar per tot això. Sí, i tant. I quina és la solució que han donat? I és que literalment el Partit Socialista ha decidit que qualsevol persona del partit que tingui sexe de manera remunerada, que hagi de pagar per tenir sexe, bàsicament... Prostitució, que recorreixin a la prostitució. Bàsicament, estaran fora, es fotran fora del partit. I és una cosa molt bona. Això ho haurien de fer pràcticament tots els partits polítics, la veritat, però és que s'ha de portar a la pràctica. És molt fàcil fer la teoria, però s'ha de portar a la pràctica. Estem intentant connectar amb Santos Cerdán, aviam si ens l'agafa. Sona, Hola, Santos. ¿Qué tal todo por ahí?
Pues aquí, sobreviviendo, la verdad. No es lo mismo que el Congreso, pero al menos aquí nadie me pide explicaciones. Solo que no me coma todo el papel higiénico. A ver, vamos al lío. ¿Tú sabías que Koldo tenía un negocio casi más rentable que Amazon? Yo pensaba que era repartidor, no un empresario millonario. Y sí que es verdad que siempre llevaba maletas arriba y abajo. Y yo pensando que ellas llevaba sushi. Pero ahora veo que llevaba comisiones. Pero a ver, vamos a ser realistas. Estas reuniones secretas, estos contratos... ¿Qué? ¿Te pillan desprevenido con? Totalmente, totalmente. Al final firmo tantos papeles que a veces no sé si estoy aprobando presupuestos o la lista de la compra. ¿Y quién no ha firmado algo sin leer? Yo lo hago desde que empecé en la política. Así va, ¿eh? Así va. Y a ver, ¿Pedro Sánchez te dio apoyo siendo el líder del partido o cómo? Apoyo como tal. Digamos que estoy en la lista de personas a las que Sánchez ni les manda un simple hola. Creo que está tan enfadado que ni el WhatsApp se atreve a vibrar cuando le escribo. Normal, Sí, razones sí, tiene, normal, ¿eh? normal. Razones tiene. ¿Y ahora qué planes tienes ahora para hacer? Sobrevivir al menú del comedor, que es un Masterchef a la inversa, y además no perder el jabón en la ducha, Opa. que eso sí que es un deporte de riesgo. Ni que lo digas, ni que lo digas. ¿Y algún mensaje final así para terminar? ¿Qué nos dirías? Si os venden mascarillas por 10.000 euros la caja, al menos que tengan wifi para ver Netflix y que la cuarentena sea más llevadera. Menudo uno. Bueno, muchas gracias, Santos. Nos vemos a la próxima y a ver si te pudres un poquito en la cárcel, que te lo mereces. Y bueno, ahora que después de esta intervención que hemos tenido con Santos Cerdán, anem a tornar a parlar català, a la nostra llengua, a la nostra llengua. Exacte. I Martí, crec que em toca seguir una mica la notícia que estàvem dient, una mica, i comentar també el que estàvem dient, doncs, que Santos Cerdán mateix és un delinqüent, com hem vist ara, tot i que això ha estat una mica d'humor, ha estat una mica de show, és un delinqüent, i seguim... Presumpte delinqüent, no? Presumpte delinqüent, que seguim amb el que us estàvem dient. El PSOE està fent mesures bastant importants dintre del partit per intentar una mica recuperar aquesta veu feminista que fins en aquest moment s'havia vist molt tocada per tots aquests àudios filtrats d'Ábalos criticant, tractant a les dones com productes. Algo havia de fer. Algo havia de fer. No, Si no ho perdia tot, és que aviam... totalment. Aquesta legislatura ja és dubtosa i amb això, hòstia... Sí. De fet, va fer, com us he començat, una reunió així, saps? Amb totes les dones del seu partit, va fer com una reunió per impulsar tot això que us he dit, no? Del feminisme, i a part d'aquesta acció que us he dit, de que qualsevol persona que formi part d'aquesta prostitució, és a dir, que pagui per tenir relacions sexuals, també ha dit que té la intenció d'eliminar directament la prostitució d'Espanya, perquè literalment vulnera els drets bàsics de les dones, ja que moltes dones es veuen obligades i es veuen que formen part del moviment de tracte de dones, en aquest cas de persones, en les quals les agafen d'altres països i literalment les estan explotant aquí, a dia d'avui, en ple 2025, en l'actualitat, en diferents prostíbuls d'Espanya. Sí, no, això és lamentable, la veritat. I sí que és una veritat que sí que s'hauria de tallar. S'hauria de tallar. I sincerament, anem a ser realistes. Espanya és conegut a nivell mundial quasi per ser un país de puteros. Sí, i tant. Però si mira, els que ens representen... Surten aquestes coses, les persones que ens representen, què vols que pensin fora d'Espanya? Però jo ara tinc una pregunta preparada per tu. Sincerament, tu ara, si fossis Pedro Sánchez, dintre d'aquesta situació tan crítica en la que estàs, tu quina acció creus que és necessària que faci Pedro Sánchez, d'una manera o altra, per intentar reconvertir aquesta situació i tornar-la a portar al camí correcte? Jo crec que ja no es pot. Eleccions, tu ja estàs dient. No ho sé si haurien de ser eleccions, és que no vull unes eleccions perquè em farien por els resultats, la veritat. Però, hòstia, és que... la liada és gran, No, la situació és molt complexa. Aviam, es pot dissimular una miqueta amb algunes coses que pot fer, però, hòstia, jo crec que això queda marcat, aquesta legislatura ja queda marcada. I ell ho sap. Sí, ell realment ho sap. No, ell tonto no és. Ell ho Tonto sap. no és. L'únic és que jo crec que de manera intel·ligent també, sincerament, no vol convocar unes eleccions perquè sap, i ho fa pel bé d'Espanya,
Totalment, totalment, no, no. Perquè cauríem amb una política de dretes total, Un govern de Vox i PP? on bàsicament seria un drama. No. Els rics serien més rics, els pobres més pobres, hi hauria molt més racisme, hi hauria molt menys tolerància. d'Urban abans, saps? Hi hauria molta menys tolerància en diferents col·lectius. Perdre drets, és perdre llibertat, saps? Una mica tornar a l'època antiga i una mica fosca d'Espanya. Sí. Que no volem ni nombrar ni tornar-hi. Totalment. I és així. Però bueno, esperem que realment serveixi, sobretot a les esquerres, de veure que la corrupció, a davant de la corrupció hi ha d'haver una tolerància zero, constant, sempre. I també en aquesta situació tan complexa en la que ens trobem, doncs ensenyar al món que literalment les esquerres és la política correcta que necessitem en l'actualitat perquè la tolerància, el respecte i que els col·lectius es vegin també representats és la millor solució. Sí, totalment, aviam. Aquí l'important és que cadascú sigui lliure de fer i de pensar i de sentir el que ell vulgui sense que estigui èticament correcte, vull dir, no sé com si m'explico, saps? Sí. No sé si m'he explicat bé, Sí, t'entens. Podem ser lliures fins a un punt, saps? Els valors humans també són el primer, saps? Moralment hem de ser correctes, no podem afectar ningú, no podem... Clar. No podem reprimir persones. No podem... vulnerar drets bàsics. No podem apoyar un genocidi. Ja està. Bàsicament, també. Bueno, Hatim, avui farem una tercera notícia, no? Sí, no? Fem una notícia que també toqui més de prop. Una notícia diferent. Sí, més curteta, més ràpida. Ràpida i al pie. Sí, però també important. Clar que sí, home. Perquè parlarem de la massificació turística a Barcelona. Buf. Que Déu-n'hi-do, Buf. És la ciutat, no d'Espanya, del món on més turistes per quilòmetre quadrat hi ha. No, ni París, ni Roma, ni Nova York, ni Tòquio, ni Pequín, que prou sorprenent. També és veritat que és per metre quadrat i poder un Tòquio va més gent, però... No, és per quilòmetre. Perdó, per quilòmetre. Bueno, per fer Sí. l'arrodoniment a metre seria el mateix. Menys persones, però seria el mateix. Sí. Però sí. Realment, molt fort, no? Tu esperaves, Hatim? No, sincerament, m'ha sorprès, tot i que és veritat que cada cop que vaig a Barcelona, una aglomeració de gent increïble, que vagis on vagis hi ha gent, sembla que sigui Sant Jordi constantment, tio. És una Sagrada Família, és una passada. No, ja ho he dit a la intro. Si algú em pregunta on està la Sagrada Família, cap a l'aeroport. Josep Tarradellas, crec que es diu. Allà està. No, és que sincerament es notava, tot i que, òbviament, sent sincers, no m'esperava que fos la número 1 a nivell del món. Bueno, això també podem anar perquè, per exemple, Nova York, Tòquio són ciutats molt més grosses que Barcelona, i estem parlant de quilòmetre quadrat, i poder ser que hi van, per exemple, no estic segur, estic parlant des de l'ignorància, No, sí, però això afecta realment, Sí, estem veient que això afecta, sí. I també la ciutat de Barcelona com a tal també està movent tot aquest creixement econòmic envers el turisme. Per aquesta raó també tenen en ment fer més gran encara del que és l'aeroport de Barcelona, i això què suposaria? Doncs portar encara una aglomeració encara més alta de turisme. I és que els negocis de Catalunya, i en aquest cas de Barcelona sobretot, estan canviant. I cada cop s'estan canviant. Per què? Perquè hi ha més turisme. Llavors, moltes botigues s'estan especialitzant expressament i s'estan centrant en aquest turisme. Sí, ja, t'ha cagat el turisme també és positiu, que dona molts diners al país i a la ciutat, però, hòstia, no sé si fins a quin punt, saps? Perquè, aviam, allà també... Bueno, jo no estic molt d'acord amb tu, En plan, dona diners. Sí, hòstia, és una font molt important d'ingressos, a Catalunya. Aviam, a Espanya, en general, vivim gairebé del turisme. Però... I Catalunya també, molt de turisme. Però, el que no pot ser... No, està clar. Escolta, el que no pot ser és que a Catalunya, en aquest cas a Barcelona, per culpa del turisme, com vam dir al primer episodi, l'habitatge s'està centrant en el turisme. En Airbnbs. Llavors, l'economia, els preus, els comerços, tot s'està pujant molt de preu. Per què? Perquè aquests turistes paguen aquest preu. I tant. Llavors, al final, el negoci és el negoci. Si tu tinguessis un negoci, si et paguen aquest preu... Jo ho faria, saps? Aviam, si t'ho paguen, perquè... Llavors ja va amb l'ètica de qualsevol, i el típic de clients que voldries, però sí. Sí, però... Al final, els diners mouen el món. I tant. I els que estan portant els diners
són en aquest cas tots aquests turistes, tots aquests guiris que estan vinguent a la ciutat de Barcelona. Que també cal dir que jo no estic dient que se'n vagin fora tots, no sóc ningú per fotre fora ningú. Però sí que estaria bé buscar alguna solució per tal que aquesta gran afluència de turisme es controlés d'alguna manera. En quin sentit? De que no afectés de manera directa tan bruscament a la població de Barcelona, no? Que és realment la gent... Estaria bé, la veritat. Hòstia, no sé. Bueno, també hi ha bastants problemes. Em sembla que és a Japó. També torno a parlar des de la ignorància, però em sembla que és a Japó que també bueno, estan fent mesures per intentar... Perquè bueno, Japó és un país molt visitat. A mi m'agradaria anar a Japó, per exemple. No sé, s'ha fet famós també ara perquè molta gent ha anat a fer viatges allà a Japó i ha creat contingut. Molt Japó. Sí, que ha penjat a YouTube i a TikTok i ara s'està tornant com el lloc perfecte per anar-se a la cultura japonesa agrada molt, jo crec. És diferent. Sí. És diferent. Però, en fi, aquesta és la notícia ràpida, d'aquest llampec de notícia que us hem fet ràpida. Aquesta és la realitat que estem visquent a Catalunya, sobretot en aquest cas a Barcelona, on, per exemple, te'n vas a Tarragona i l'afluència literal de turisme és extremadament més baixa en comparació a Barcelona. Tot el gran turisme de Catalunya es centra principalment en Barcelona i no hi ha aquesta distribució del turisme, cosa que estaria molt bé incitar des del govern central, en aquest sentit, des del Parlament de Catalunya i de la Generalitat, intentar d'alguna manera ensenyar al món que Catalunya és molt més que Barcelona i que als Pirineus, a la Garrotxa, a Osona, a Lleida, hi ha moltes coses molt interessants a veure que realment molts turistes no saben. I tant que sí. Així que, bueno, Martí. Sí, no? Ja anem... Ara anem a lo que m'agrada. És que la segona notícia m'ha deixat una mica tens. Aquesta he baixat una mica, ja no estic tan tens, però necessito relaxar-me del tot. Anem a divertir-nos, anem a riure bé, no? Necessito quedar retratat. Aviam com se't dona avui. Quedar retratat. En fi, passem a la meva secció preferida, passem a la secció del Martí. Doncs entrem a la secció del joc, a la meva secció preferida, i on en Martí ens explicarà quina sorpresa ens portes avui, Martí. Doncs avui porto frases de gent famosa que ha dit, jo diré la frase, li donaré 4 opcions a Manhattan i Manhattan haurà d'encertar qui és aquesta persona que ha dit la frase. Ostres, tinc molta mala memòria, però hi ha frases molt icòniques, així que... Sí, però t'ho he ficat difícil, eh? Sí? Sí. Sí, home, què et pensaves que... Bueno, almenys 5 opcions, Vaig estar a punt de pegar-te la Pedro Sánchez que ha dit aquest cap de setmana, la de... L'he cagat en confiar en qui no devia confiar. Sempre dic, massa fàcil, no? Això podria ser qualsevol cançó de reggaeton, també et dic. Des de casa jugueu i dieu quantes n'heu fet bé. Jugar amb nosaltres, que és molt important, també. Ens dieu sense mentides, eh? Vinga, va. Val, comencem. Va. La libertad es poder ser lo que quieras ser. Tenim 4 opcions. Pau Gasol, Pablo Iglesias, Gabriel Rufián o Pep Guardiola. La libertad es... La libertad es poder ser lo que quieras ser. Pablo Iglesias. I... incorrecte. Qui la va dir? Rufián. Estava entre aquests dos, me cago en Déu. Vale, va, següent, va, remonta, va. El cáncer de la humanidad es el socialismo. Abascal, Putin, Trump o Milei. Buah! Estic entre Milei o Trump, bro. ¿El cáncer? El cáncer de la humanidad es Milei. el socialismo. I... correcte! Vamos! Per fi, tio, m'estava espantant, dic, no em faré ninguna de bé, m'estava sentint estúpid. Va. Vale. Con el progresismo español nos pasa una cosa. Siempre lo tenemos que forzar. Feijóo, Rufián, Pablo Iglesias o Pedro Sánchez. Pablo. I... incorrecte! Aquesta era una mica de trampa perquè t'havia dit Rufián, torna a ser Rufián. Sí? Sí. He pensat, dic, potser és Rufi, però no, fora. Aviam. Tu, m'està sentant molt malament fallar, eh? No passa res. Són difícils, eh? I a casa qui et digui que l'ha fet tot després, mentida. Mentida. No els busqueu, cabrons. Lluitarem per aconseguir un estat català, segur i occidental. Puigdemont, Laporta,
Rufián Sílvia Oriols. o Sílvia Oriols? No, Sílvia Oriols. Aquesta era més facileta. Sílvia Oriols. Aquesta era més facileta, No en parlem més d'aquesta dona. Següent. És correcte. Següent. És que no cal ni que em vinguis la tercera opció. Amb la quarta sabia que era ella. Següent. Vergonya. No hay innovación sin riesgo, ni progreso sin confrontación. Milei, Florentino Pérez, Abascal o Pedro Sánchez. Buah, pues jo em pensava que era Trump. Dic, el quart serà Trump. A mi em tornen a dir... No hay innovación sin riesgo, ni progreso sin confrontación. Qui has dit? Milei, Florentino Pérez, Abascal o Pedro Sánchez. Buah. Que podria haver dit quasi qualsevol, Buah. He És que fins i tot Floren pot ser, saps? És que he sigut bastant malparit, la veritat. Abascal. No, és que... Abascal, bueno. Sí, Abascal, tirem Abascal. Pots canviar, et deixo canviar. Horror, ho sé, però... Pots canviar si vols. No vols canviar, segur, Javi, estàs segur. Vale, va, doncs la resposta és incorrecta. Florentino Pérez. Tu juro... Uau, què he pensat, tio. Uau, quina ràbia, no? Que I ficarem l'última. Bueno, va. Sí, ficarem l'última. España, ese país que persigue urnas y ignora corruptos. Gabriel Rufián, Gerard Piqué, Oriol Junqueras o Tomàs Molina. Jo he pensat en Oriol Junqueras quan he escoltat la pregunta, directament. Sí? Ja has pensat en Oriol Junqueras? Sí. Això és el teu instint, Sí. de redactar notícies falses. Que cabró, ja, això m'estàs ara em dirà Gerard Piqué, ja veuràs. Aquí, amb què et quedes? Sé que era Junqueras, però ja ho he dit, seria fer trampes. No, jo no t'he dit en ningú moment que és correcte o que és incorrecte. Si vols el deixo canviar, Hatem. Diré que és Junqueras, da igual. Serà Piqué, nois, però bueno, diré que és Junqueras. Junqueras? Segur que no vols Piqué? Sí. No, sí, ara em tornaràs a dir fallat i em vindrà una depressió i a fora. Sí, va, digues. Pues la resposta és... Correcte. Piqué, canvio Piqué a última hora. Canvio Piqué? Canvio Piqué. A Piqué segur, eh? Sí. No, Junqueras. Hatim, Junqueras o Piqué? Junqueras. Junqueras? Doncs aquí. No, Piqué. Hòstia puta, Hatim, tio. Última, no, Piqué. Junqueras, vale, Junqueras. No, et dic 3, 2, 1 ja i em dius la resposta. Vale. No la pots Vale, canviar. vale. 3, 2, 1 i ja. Junqueras. Doncs la resposta és... Incorrecta! Era Piqué. Tio, per què soc tan desgraciat? Has dit 7 vegades Junqueras i 7 vegades Piqué, tio. Te la podem comptar mig punt, li contem mig punt. A la de Floren he dit, no, és que podria ser Florentino. I dic un altre. La de Piqué, no, és que podria ser Piqué. Dic un altre. Ja m'he intentat també liar-lo una miqueta. No, per dintre sóc un guanyador. Vale? Per dintre, Si ell vol sentir-se guanyador, deixem la sentir-se meva guanyador, mentalitat dirà que sóc un guanyador. Si ell vol sentir-se guanyador, pot sentir-se guanyador. I bueno, Martí, moltes gràcies per fer-nos aquesta secció. Sí. Molt divertida, sempre, com sempre, el cabró m'ha anat a putejar totalment, perquè sap com soc. Sí. I a sobre ha posat molt d'esquerra, saps? I alguna d'esquerra, alguna de dreta. I clar, les opcions que em donava eren He anat a possibles putejar, d'esquerres he i anat possible de He dretes. anat a putejar, però n'hi havia alguna que era un regalet, la de Sílvia Oriols, Hatim... Però aquest... no parlaré. Bueno, fins aquí l'episodi d'avui. Donar les gràcies a la veu, també, com sempre, perquè sense ells no seria possible fer aquest episodi, bàsicament, aquest podcast. També donar les gràcies a l'Adrià Alfonso. De res, altra vegada, moltes gràcies a vosaltres. Sense ell no seria, bàsicament, possible tampoc tot això, perquè és la màgia darrere de les càmeres. I també el meu company, per fer-me companyia cada dia. I res, senyors, dir-vos que us esperem la setmana que ve, amb més i millor. Sobretot, recordeu subscriure-us al canal, deixar els vostres comentaris, els vostres likes, sobretot seguir-nos a les xarxes socials també de Joves Incults. I si teniu notícies, ens les podeu passar. I res. Intentarem comentar. Ens veiem la setmana que ve, amb més i millor família. Una abraçada a tots i adeu!